a Sant Boi i anem a la desembocadura del mar, així és que anem a veure com es dona, que tenim una mica de quilòmetres per davant. Apa, vinga, comencem! Divertit, hem vist com les ovelles han creuat i han passat pel pont. Deuen d'anar a les Plaus, suposo, a comprar alguna coseta, no ho entenc, però és tot molt divertit. Aquí podeu veure el vídeo de com m'han passat i és superxulo, molt guai. Anem a continuar, vinga, fins ara. Estem aquí dalt de la torre, al mar, en el Prat de Llobregat, i res, la veritat és que és molt xulo, es veuen tot el mar, es veu Montjuïc i res, molt divertit. Hem tingut que fer cua per pujar com sempre, però la veritat és que molt xulo. Estem de tornada del delta del Llobregat fins a Sant Boi i hem trobat una femella de porc senglar amb el seu bebè. Està aquí darrere meu, és superxulo, quina gràcia! És supermaco! Què toques? La C32. Estàs tocant la C32? Sí. Després de 21 quilòmetres donem per finalitzada la caminada d'avui. Hem anat pel camí del Llobregat, des de Sant Boi fins al delta del Llobregat. Hem vist ovelles, hem comprat una carbassa, hem vist un porc senglar amb les seves cries i res, un camí molt planer, molt fàcil de fer, però molt cansats. Així és que res, anem a agafar el cotxe i anem cap a casa, que són les 2:15 i tenim una gana que ens morim. Així és que bye bye, fins al proper Simorruta!